buenas tardes. Es una alegría grande estar con vosotros, con vosotras. El Munt de Mots ja ha arribat. El Festival de Narració Oral, que enguany arriba a la seva quarta edició, surt per primer cop de Barcelona per visitar altres ciutats, entre elles Gavà. L'encarregat d'obrir foc ha estat el camerunès Samuel Muntumju, que ha portat fins a la Biblioteca Josep Soler Vidal un munt de contes del seu país i de la resta d'Àfrica. En un continent on la tradició oral encara hi té un pes important, els contes, com els que ha explicat el Samuel, tenen també una funció educativa. Lo que suele caracterizar a los cuentos africanos en esta línea es que, bueno, siempre llevan una moraleja al cuento, sí, para divertirse, bueno, aquí los hay, pero bueno, en Camerún y en África también los hay, pero bueno, aunque uno esté divirtiéndose, siempre hay o esta moraleja explícita o implícita. Porque cuando los papás y las mamás dicen algo, es por algo. Cuando los profesores dicen algo, es por algo. Hay que hacerles caso. La moralina dels contes és intrínseca des que l'home té la necessitat de comunicar, de narrar, d'explicar històries, perquè els contes no oblidem que s'originen amb la intenció de donar una explicació, eleccionar als infants amb algun perill o amb alguna cosa com s'ha de fer. I lògicament totes les històries, tots els contes sempre tenen aquesta moralina i és curiós que sigui Àfrica, Nova Zelanda, Xina, Catalunya, sigui d'on sigui, tots tenen un funcionament similar, no? Perquè és intrínsec al ser humà. Avui ha estat Camerún, però demà serà Mèxic i demà passat, ja a la Biblioteca Marian Colomer, seran contes de Catalunya. A més, si repassem el programa del Munt de Mots, podrem trobar contes d'arreu del món repartits per diferents espais de Barcelona i de tota Catalunya. Tot plegat organitzat per l'associació Munt de Paraules amb la intenció de divulgar la riquesa del patrimoni oral de tot el món. He visto cómo se han movilizado, todo lo que han hecho y he visto cómo el factor humano, bueno, lo han demostrado y la mayoría de ellos son personas que aman el arte y la narración. Y eso es para felicitar y eso es también para promover los cuentos, no solo en Barcelona, en Cataluña, sino en España y por el mundo. Munt de Mots està en marxa fins dissabte 26 d'octubre. Es pot consultar el programa complet al web del festival, muntdemots.org. Viniste aquí, me llamaste amigo, engañándome. Ah, ¿qué te crees? Que puedes engañar a todo el mundo. Puedes engañar a todo el mundo una vez, 2 veces, 3 veces, pero no siempre te saldrás con la tuya. Mi corazón lo tengo aquí. Nunca se ha movido de aquí. Si lo quieres, sube y cógelo. Muchas gracias.